Benvinguts, benvingudes al nostre pivet d'estudiants per 3 dies només. Aquesta setmana no teníem classe, ja que la uni es feia la selectivitat, i amb el grupet de la uni vam decidir agafar les maletes i anar-nos a fer el viatge d'estiu a Segur de Calafell. Vam conèixer-nos a l'estiu per llançar birres i platja, quina tarda vam passar. Bufava tramuntana de rises entre onades i la teva mirada se'n va quedar clavada. De prop de mil històries, al setembre ens hem plantat i és que és una putada que es faci fort tan aviat. I si tenim molt a perdre i si no ens tornem a veure, no em diguis que això s'ha acabat. Que no s'acabi, que no s'acabi l'estiu. Com vulguis. Soc la Sabina i soc el quadro del grup O. Hola, em dic Laura Obradors i soc la celíaca del grup. No sé que no ho sembro, però... Quini per la qual l'han fet fora de la feina. I amb el vestit, que també vaig comprar la meva feina. Ex-feina. Qui ets? Ara em dic Paula i soc la guiri no guiri del grup, com podeu observar. Vinga, la cremada forta, mira, espera, espera. Ai, perdona, a veure l'altre costat. No, l'altre costat és pitjor. És ja. Guiri tot, és que és guiri tot. Segueixen aquest llibre. Que hi parlava malament. Guiri llegirà en anglès, quan no pot ser d'altra que... manera. No pot ser més guiri, tia. Bueno, digues. Pues em dic Martina i soc l'artista del grup. I, bueno, la que no està mai tan bé. Bueno, em dic Jordi, soc el membre del grup. Invierto en Bitcoin, soy mi propio jefe, saps? Los músculos. ¡Posa múscul! Bueno, ¿dónde estaba el mar? ¿No? ¿Está por ahí o por ahí? No, no lo sé. Aquest és el tipus d'amics que tenim. Wow, increïble, eh? Soc la Mary. Soc la lentorra del grup i d'Osona, que li agrada l'Espatec. Patriota d'Osona. Creus que Osona s'independitzarà abans que Catalunya? Jo crec que Osona primer independitzarà Catalunya i després s'independitzarà el mismo. Llavors hi haurà un país aquí i tota la resta serà Catalunya. Literalment, és com fronteres i tot. Clar, exacte. Val. I per acabar, pots sortir si vols. Jo sóc la Lola, aquí coneguda per tothom. Sóc la vegana lesbiana i organitzadora del grup. Sí. És que sempre surto més guapa si em gravo a mi mateixa que si em grava. Ah, també sóc la dels tres macos. Bueno, més amables. I al voltant de francesos que van liar-la, que fem de la gent agafats de la mà, i em diu anem-nos a banyar. L'aigua és salada, l'aigua és salada, i em veig tan dolça. L'estiu, sota la lluna, prendiendo sativa, sobre la panxa mi poso una patxa. Us diria el secret per com cuinar macarrons sense gluten, però és una recepta que ha passat de generació en generació i és la gran financera. No sé que us digueu obradors barra pous amb un nom i haveu sortit d'aquí o haveu estat adoptats per mi, no us obligaré. Moltes gràcies. Sap greu. Sé que s'està i allà s'amagava alguna cosa i allà s'amagava una sorpresa i no ho dèiem, però sí que ho veiem. Que
jo acabem de banyar al mar. Mira, sóc la última i així jo vaig a lavabo on hi ha... Jo sóc a lavabo. Vale. Vaig a estudiar les dones desfetes, muntant el paquet i les natxes fins que les atengant-les un tombo, atengant-les un tombo, atengant-les una rumba, la rumba de bambú. Ole! Mamma, yeah.